Avui, 8 de setembre, contents de començar les escoles. Hem obert totes les escoles de la ciutat amb un total de 6.500 alumnes aproximadament que comencen aquest dia de nervis, de mal de panxes, cap a les escoles de Vic. Les grans novetats d'aquest curs és aquest centre nou que ens ha nascut a la ciutat, aquest Institut Nou de Vic, situat al mateix Institut de Formació Professional, una aposta ferma que la societat ens demana, que l'empresari ens demana i que necessitem aquestes vocacions de formació professional. Tenim aquesta Lliga per la Llengua, aquesta aposta per la llengua catalana que treballarem conjuntament amb la biblioteca, amb l'alumnat de quart d'ESO, una aposta clara per aquests projectes de ciutat. També, parlant de llengua, al consistori infantil aquest any treballarem el tema de la llengua. I, com a novetats, destacar aquest projecte magnet de l'Escola Vic Centre, que des de l'Ajuntament recolzem i acompanyem, un projecte en què hi haurà 3 intervencions importants per tal de renaturalitzar el pati, per tal de fer un pati més sostenible i una escola més sostenible. Des de la Regidoria de Manteniment i Serveis, liderada per la xarxa de serveis urbans, hem estat treballant de valent tot l'estiu per tenir les escoles a punt el dia d'avui i durant tot el curs. Així hem seguit treballant amb les feines habituals de manteniment, de pintura, de fusteria, paleteria, llauneria, electricistes, que desenvolupem des de la nostra base de treballadors de la xarxa, amb tots ells agraïts també perquè han estat treballant amb el compromís per la ciutat i pels alumnes. I a banda d'això també hem fet feines extraordinàries que intentem cada any anar-ne fent alguna a les escoles. Sobretot, per exemple, hem treballat en els patis de les llars infantils, on hem intentat desenvolupar sobretot el tema dels refugis climàtics, de les zones d'ombra, naturalització dels patis, per crear ambients més amables per a la canalla i també aquest contacte amb la natura que creiem que a nivell de medi ambient també és molt important per a la salut i el benestar dels infants. Comencem aquest nou curs escolar amb 1.800 famílies que es beneficien dels ajuts que l'Ajuntament de Vic fa en aquestes famílies per valor de 400.000 euros. Aquest és el tercer any consecutiu que les famílies de la nostra ciutat poden disposar d'aquests ajuts, que van adreçats bàsicament a tot el que és el material escolar, sortides educatives, activitats extraescolars. També veiem que aquest tercer any les famílies destinen part dels ajuts al que són les activitats extraescolars, sobretot esportives, i per tant molt contents de poder tornar a fer aquesta aposta municipal per donar suport econòmic a les famílies. També, per altra banda, continuem amb la tarifació social a les escoles bressol i per segon any consecutiu tarifació social a l'Escola de Música i aquest any també hi hem incorporat el Conservatori per continuar apostant per tota aquesta educació musical a la nostra ciutat. També destacar aquesta aula d'acollida intensiva que tenim a la ciutat, consolidada ja per tercer i quart d'ESO, i per últim aquesta aposta que fa el Departament amb què ens ha inclòs com a experiència pilot de zona educativa de cogovernança. Només em queda desitjar un bon curs escolar a tothom, tots els equips directius, el col·lectiu de mestres, pares, mares i alumnat.